Les balenes han existit abans dels humans. No sempre n'han sortit ben parades en la seva relació amb les persones. Fa 50 anys, l'arribada d'una balena rorqual va posar a prova els coloniers que esperaven Sant Antoni. Les proporcions gegants del cetaci varen canviar la percepció de la mà i del poble. Les imatges i els testimonis reflecteixen la fascinació en contemplar de prop un mamífer de grans dimensions. 50 anys després, a la colònia, es recorda la balena com una aventura insòlita. Llavors, la cova dels colons, que jo hi havia nedat moltes de vegades, que ara ja no existeix. Ara ja hi ha un port esportiu que l'ha tapada, no? I allà, amb una paraula, les balenes dels coloniers. Això ho vaig trobar realment de novel·la de Hemingway. No, un xaval. Una xavalada. Una xavalada del meu germà i tot darrere. Per recordar molt de detalls. Fins i tot la data. Va ser dia 15 de gener de l'any 1976. I va arribar a vora el moll i aquesta balena va arribar viva encara, però molt mal ferida, i va morir aquí. Va ser un espectacle. La ballena va entrar por aquel bocí de por aquí, o sigui, lo que és entrada en el moll. Quan va entrar, va pegar contra el muro. Van davallar la barrera, perquè van veure que venia per a ficar-se. Van tancar la barrera, va pegar aquí, va quedar en aquesta zona d'aquí grufant, que se movia, i viva, fins que se va morir. La longitud aproximada que donaven, que eren 17-50 metros, després tenia un perímetro de 8 metres i uns 60.000 quilos de pes. I diu que la boca oberta media 5 metres quan obrien la boca. Jo record que aquell animalot estava per aquí enmig i mos feia com a pau. I tot d'una varen ser rialles i coses, però quan va començar a fer l'or, ja la teníem ben avorrida. Ui, va venir mitja Mallorca, perquè va venir una gentada que no havíem vingut mai a la colònia. Va tenir molta pressa, perquè la gent que va venir no se pot dir que va venir a la ballena. I mos arreglaren la carretera per mort de la ballena, perquè no teníem asfalt. I mos arreglaren la carretera per mort de la ballena. Va ser una cosa així, que venir moltíssima de gent. Se varen acabar, clar, hi havia dos supermercats, dos bars, i tanta de gent va venir, que se va acabar els subministres. Ja no hi havia ni per beure ni per menjar. Jo crec que aquests animals se'n van morir a qualque banda i aquesta, dius, però perquè va venir aquí a morir-se. Li degué tocar, me moriré i va venir aquí a morir-se. Mos va fer famosos, com aquell que diu, perquè no mos coneixia quasi ningú, no sabia la colònia Sant Pere, no sabien ni on era. La balena va arribar per Sant Antoni, que és la festa més popular d'Ai la colònia. S'hi canta l'argument, una composició tradicional d'entre 70 i 100 estrofes en forma de glosa, on es narren els principals fets que han tingut lloc al poble. L'argument de 1977 recollia l'arribada de la balena.
Dia 15 de gener, a la sortida del sol, a la base d'en Fesol, un peix gros comparegué. No hi va haver cap mariner que li conegués el rol. Un deia que era balena, l'altre deia un cap marí, i molts hi feren el camí. Tothom xerrava veu plena, per cert n'hi va haver balcana de gent que arriba a nerir. La colònia de Sant Pere està situada a la costa nord-est de Mallorca, forma part del nucli d'Artà. La fundaren l'any 1881 els germans Omar de Laró, en aquell temps propietaris de les possessions de la Devesa, Barracà, Betlem de la Marina, Escaló i l'Alqueria Vella. Vaig néixer aquí, mon pare també va néixer, va ser dels primers que van néixer aquí, i els repadrins van ser fundadors. Un venien de Sant Llorenç i l'altre van de no sé d'on. Nosaltres érem confits. Bé, mon pare, de mal nom, confit. I cada la gent, llavors érem, jo que sé, 10 famílies o 11, érem X famílies que tots, en aquell temps, se coneixien per mal nom. Els canais, els confits, jo que sé, cada un, els viscais, i llavors hi havia les xarrudes, bé, no ho sé, hi havia diferent, i mos coneixíem. Penso que allà tots érem família. La meva padrina va néixer allà a Caloni, ma mare va néixer allà a Caloni, se casaren un colonier amb una altra coloniera, tot érem família. Era un lloc molt... Jo sempre he dit que per fer un estudi sociològic de Mallorca s'havia d'haver fet en aquell temps un estudi de la colònia, perquè allà era la Mallorca profunda. Segons el decret de colònies de 1868, els habitants comptaven amb l'exempció de tributs i de fer el servei militar. A canvi, havien de roturar unes terres inhòspites i aïllades. Hi ha una cosa que a mi me sap greu, perquè se diu molt la colònia com a lloc de la mà. Pescadors, colònia de pescadors i això no. La colònia, ja saps, el decret de colònies i això, era agrícola. La gent que va anar allà era per cultivar la terra. Vaig a ser més fora vilera aquella. Era bastanta fora vila. Però no me feia, però era ben elevats de fer feina. Si estàvem bons, no fa peresa fer feina. La duresa de les condicions va reduir la població inicial. L'embranzida no va durar molt, no? Inclús alguns dels colons que van venir al principi se'n van tornar perquè aquí estem molt aïllats, les condicions eren dures, pensa que, clar, no hi havia, evidentment, cotxe ni res i la carretera era molt precària i suposava un gran aïllament i les terres tampoc no eren una meravella de fertilitat, no? I el nord aquí pega molt. L'any 76, la població fixa era de 200 persones, tot i que l'estiu se duplicava. La colònia de Sant Pere es va mantenir al marge del desenvolupament turístic massiu d'altres indrets de la costa. L'electricitat no va arribar fins l'any 1968, més de mig segle més tard que la resta de Mallorca. Bueno, la colònia eren 2 o 3 famílies pràcticament i la colònia era el darrer racó del món. Per tant, nosaltres hem vist la colònia, en aquell moment ja no era llum d'oli i llum de carburo, però no sé si ja tenien electricitat. No tenien telèfon. No diré que estàvem abandonats de la mà de Déu, però sí de l'Ajuntament d'Artà. I això ho dic així de clar. Però els coloniers anaven molt units. I n'Andreu Gerolart, estudiant a Palma i després estant a diversos pobles de Mallorca, sempre vaig dir: jo som de la colònia de Sant Pere. Mai me n'he amagat. I quan era el darrer racó del món que tot la colònia de Sant Pere, que ara està molt valorada, estimada, admirada i no sé què més, no? Llavors,
Els que érem aquí feien com tota una família, però de fora se me'l mirava així, fins i tot els artenecs me'l miraven una miqueta així, no amb bona vista, no? I això és el que jo recordo d'aquells moments. Però aquí no hi va haver un desenvolupament turístic com moltes altres zones. L'arribada de la balena va posar el focus en un indret fins llavors poc conegut. La carretera, d'un sol sentit, va quedar col·lapsada per la quantitat de cotxes que comparegueren. A la colònia mai havíem vist una desena de cotxes junts i aquest dia no hi havia aparcament perquè va venir gent per tota Mallorca a veure la balena. Quan va arribar la balena allà a la colònia, ens varen telefonar, veniu, perquè clar, teníem la barca nosaltres a dins el moll. Han arribat un peix molt gros, no sabien si era balena o si era, no sabien què era. Jo la primera notícia que vaig tenir va ser que va arribar en Jaume, el meu home, que venia de fer feina, i em diu, Gabriela, ha passat una cosa gran. Ha vengut una balena enorme. Dic, ala, què dius? Vaig dir, t'he dit que ha vengut una balena en esport. Dic, però tu l'has vista? Diu, sí. Diu, l'he vista i se sent que vendrà molta de gent a veure-la, perquè no t'ho pots imaginar, no m'havíem vist cap mai. Dic, ai, Jaume, t'he dit que això. Dic, bé, i varen quedar que havia vengut la balena, però jo la veritat és que me'n vaig com a riure d'ell. Perquè quan me va dir vendrà molta de gent a veure-la, vaig trobar que no hi havia perquè... Però en realitat em valia la pena perquè era una senyora balena. I hi va molt de trull, molta de gent, a cos, que bé, arribaven fins en el crever de la carretera, que se'n va apartar els cotxes. I va ser... La gent passava per davant que nostra i un senyor em diu, senyora, després de Franco, la balena, perquè la veritat és que feia poc temps que s'havia mort en Franco i jo no havia vist tanta de gent mai, ni tant de cotxons mai en la meva vida junts a la colònia, ni sé si ho tornarem a veure, perquè se tocaven. La veritat és aquesta. I Artà va arribar que havia sortit una ballena en el mollet i jo amb un altre amic que també va dir no, avui no anem a classe, agafam els mobilets i anem a veure la ballena. I van venir a veure la ballena i encara era viva, era el primer dia, no sé si havia sortit de bon dematí, nosaltres vam venir, però vaja, encara estava varada allà, encara treia aigua per l'opèrcul, per forat aquell, i mos hi vam posar damunt i encara se movia, sí. De petit jo vaig venir fascinat amb mon pare, que ell era fotògraf i li va córrer la veu que aquí a la colònia hi havia aquesta ballena varada i clar, veure una ballena era una cosa inèdita aquí a Mallorca, la majoria de gent no n'havia vist ni sabia que aquí existien les ballenes. Doncs ell com a fotògraf va venir tot d'una a fer fotos, jo en aquella època tenia 10 anys, encara no havia fet els 11, i vaig venir amb ell també perquè em va dir, vine, veuràs una cosa excepcional, no? No el record ell fent les fotos, sempre he vist aquesta foto perquè nostra de la ballena dins una aigua totalment vermella, vull dir, la mà se va tornar sang, quan al cap de poc temps, quan va morir, perquè va arribar viva, quan va morir degué tenir qualque tipus d'hemorràgia, no sé per què, i la mà se va omplir de sang. I llavors aquesta foto amb la mà vermella, per jo, sempre m'ha marcat molt també, no? Els encallaments a la costa han estat fins fa poc l'única ocasió de poder veure grans cetàcies de prop, quasi sempre envarat en mal estat, arrossegat pel corrents. Le passa el mateix que ens passa a nosaltres, que arriba un dia que ens posem malalts, malaltim i ens morim. I moltes vegades aquests animals, quan malalteixen, a poc a poc van perdent força, se desorienten, arriben allà i simplement varen, encallen. És vera que pot haver-hi raons que siguin per un impacte amb un vaixell,
perquè hi ha ingerir plàstic, però bueno, moltíssim, el major nombre d'ocasions, sobretot aquí a Balears, són per causes naturals. És a dir, que qualque espècie en concret, qualque moment en concret pot ser o per interacció en pesca o col·lisió amb vaixells, però en general és que aquests animals se moren. Aleshores, en morir-se, arriben a costa. El rorqual és el segon animal més gran del món, després de la ballena blava. És de tots els oceans del món. Tot i ser un animal que es deixa veure esporàdicament, al Mediterrani hi viu des de fa milers d'anys. Mira, 1, 2, 3, 4. Al rorqual, dins la Mediterrània, hi ha dues poblacions, dues poblacions, una atlàntica que entra i surt i una mediterrània que resta tot l'any aquí, i que se diferencien a nivell genètic i per escans, que són diferents entre una població i l'altra. I això es coneixem. No és que siguin visitants esporàdics, és que hi viuen aquí. El que passa que no sé per què encara ens costa molt mirar la mà d'una altra forma que no sigui per traslladar-nos ràpid o per treure-li recursos, no? O sigui, el fet de navegar, hi ha poca gent que la solesqui com un objectiu en si mateix, no? El 15 de gener, la balena va arribar viva al port de sa colònia, tot i que molt mal ferida. Les autoritats cercaven una manera de fer-la desaparèixer mar endins, però d'altres, de forma romàntica, pensaven en conservar l'animal per a la posteritat. Hi havia un pintor per aquí que molt de pit venien nosaltres amb la nostra pandilla, perquè era molt de la marxa, que eren frente als camps, i amb ell va pintar una esceneta, les segles aquelles de Borroà, tal, i van fer com una coleta per salvar la ballena, no? I teníem una botella de conyac allà i el qui posava del pes podia moure una copa de conyac. I res, però la cosa se va moure, que no, i l'animal ja se va morir, i llavors hi va haver tot el xou de voler-la treure, no? Francesc va agafar la ballena com si fos una cosa del poble i no volia que s'enduguessin la ballena. Per estudi, i deia, mos volen robar la ballena, i va fer una pancarta. Mon pare se va enfadar moltíssim amb ell, va dir que però, què fas ara de posar aquesta pancarta? En Francesc Cans l'havia agafada tan així, tan per ell o per el poble, perquè el primer de tot que la va veure va ser en Jaume Redó. I en Jaume... I mo mare i jo, perquè la vàrem veure que quan se va quedar embarrancada allà. No, Jaume la va veure quan se passejava encara. Quan se passejava. I va començar, i això no pot ser. I se'n va anar a cercar el meu tio, que com sempre se passejava per ell. I després en Francesc Cans estava pintant el lletrero de la fatxada del bar Centre, te'n recordes? Sí. Que va estar anys i anys mig fet. Doncs l'estava pintant. I quan en Jaume va passar per allà, veniu, és que vau de veure, perquè ningú me creurà. Si no veniu, no? I clar, i se'n van anar. En Francesc Cans, el meu tio, i tot el que va plegar pel camí, no sé si 3 o 4 persones,
de cap a la mà perquè vessen la ballena, perquè deia, ho veus, això és una ballena. En Tumi Bestart, que en aquell temps era cònsul dels Estats Units, se passejava per allà amb una càmera de fer fotos i que va fer una poesia en pseudònim. No la va firmar com a Bartomeu Bestart, sinó que la va firmar no sé com i tal, a mi querida ballena, o en castellano, o a nuestra ballena. Es portaavions, perquè en Tumi ens va convidar a tots. Sí. Clar, ell, com que aquí la gent se va portar super ben bé ell, sí, super. I clar, ja vaig amb agraïment i ja que he conegut tota la gent de la colònia, doncs vull convidar a que hi pensi tothom. Pensa que la colònia, com te dic, no era com ara, vull dir, no sé quants habitants hi havia, però no, hi vàrem anar tots. Balda va criar el contramestre d'Alcúdia, que teníem aquest problema. El contramestre d'Alcúdia va venir amb una, no sé quin tipus de barca, però de l'armada, i la volia dur. I hi va haver una revolució popular, i la ballena nostra, i no la volen dugueu, i la ballena nostra, i segons em va contar Balda, el contramestre va dir, he vengut una vegada, i la m'enduré. Si no vols que la m'endugui, no la tornaré jo. I va dir que sí, que no, que la ballena és nostra i tal. Que se'n va anar i qui va quedar la ballena. Sé que hi havia aquesta discussió si se quedava marina per fer estudis o si me la quedaven els colonies. Primer una batalla per la possessió de la balena, perquè la balena en principi és de la comandància, és dels militars, perquè cau a la costa, no? I hi ha dues instàncies que se la disputen, una és l'Institut Oceanogràfic, com a instància científica, i l'altra són les colònies, la gent de la colònia es pobla, per dir-ho així, i la comandància de marines, davant d'aquesta disputa, supos que se vol evitar un problema d'això i diu que la balena és dels colònies. Però les colònies queden sense cap ajuda per treure-la, per fer-la trossos, ni res, no? I després també hi ha una disputa entre colònies i naturalistes, aquells primers activistes del GOP, aquells històrics del GOP que la van a veure, que acusen l'oceanogràfic de no fer res, aquells els acusen de ser uns amateurs. Bé, tot són coses una mica de cròniques d'un poble, per dir-ho així, i vist a distància de 50 anys fins i tot són divertides. Això mos guanya, no? Això és massa gros per nosaltres, no? I a mi m'agrada més pensar aquest fet al·legòric, no? Vull dir, ha arribat una cosa que és molt grossa, no sabem com l'hem de manejar, però nosaltres hem de prendre les decisions i nosaltres hem de fer el que trobem, no? El dia 19, 3 dies després d'encallar, els colonies van aconseguir treure la balena del mar amb l'ajuda de 2 tractors i un tensor de gesso. La carn, ja en putrefacció, es va convertir en un problema sanitari. La ballena va sortir aquí dins el moll, era un mollet petit, i no hi havia manera de treure-lo. I no acabaren dues pales de la pompa, d'en veiem, i la va treure de fora. I va començar també tot el show de fer-la bocins, va venir en Sebastià, que era un fotògraf que feia moltes xapusses per Cala Ratjada amb un motosserra i vestit de neoprè i s'hi va passar dies teant la ballena i per de dins i sí, era com un poc surrealista ja tot, no? Ningú podia estar preparat per una cosa d'aquestes, sense saber-ho. I hi va haver idees de tot tipus, de tot d'una, jo faria això altre, però faltava decisió per dir jo m'hi poso. I un grup, que eren en Pedro i un parell del seu germà i uns amics, varen ser els que eren joves i som força, i varen ser els que se varen lançar i dir, vinga, anem a veure què en feim. I li vàrem treure la musa i la tornaren a tirar a la mà, sense musa. La volien dur a fondejar a mitjan Bahia. I en Maressos la duen de remolc, en sol llegut d'en Miquel Bonet de les golondrines, la duen de remolc. Quan varen ser puesto, en 2 llics li vàrem omplir la panxa de mares i flotava. I vàrem posar 2 llics a baix. I jo i en Miquel érem a baix, una cada banda. I quan la tiraven per allà baix va venir una tintorera que cada mossegada s'enduia 4 o 5 quilos de carn.
i nosaltres arribàvem esperant. I l'han baixat el que poguera. El personatge que sempre me queda és aquell home que estava dins l'aigua quan els peixots mossegaven la carn de la balena. Jo tornaré a una altra vegada, però realment és d'una impressió absolutament de la mà gran ja, saps? Vull dir que passat és cap ferruig, no? Vull dir, ja és un sentiment atàvic i gran de lo que és la mà, no? Una setmana després, el temporal dels dies 26 i 27 va retornar els trossos de carn en descomposició de la balena cap a la costa, a la zona de l'estret. Davant d'aquest regal enverinat de la mà, es va optar per una solució dràstica, incinerar la balena. Va venir un temporal gros, va dur fins a l'estret. I a l'estret, allà mos duien el gas roïl de la comandància del Cudi, li pegaren foc. I els ossos les mos duguérem a Cal Loscan. I a Cal Loscan van tenir ossos. I la ballena aquí ja va ser tota. Ja era una massa putrefacta de carn que s'estava podrint aquí damunt el codolà i que l'intentaven cremar. Me'n recordo veure aquella massa de carn amb foc damunt, amb fum, que també feia una olor horrible, i era perquè l'havien intentat fondejar, perquè els peixos se menjassin la carn i recuperar l'esquelet, però un temporal la va tornar a varar aquí i va ser un verdader problema perquè després encara era més mala de manejar que en el principi, no? Els colonials ja desesperables, no havien dit que ho suportaven ni que se l'oia. I van demanar a l'Ajuntament que expliqués pa. I van venir de la brigada, aquests homes, que tenen Joan Artigas, Jaume Cantó i en Mateu Murto, i deien de mal nom. I aquests homes cada dia agafaven un de l'as del Garroel i cremava llana, un dia i un altre. Venien malalts, venien que s'acabaven, no hi volen tornar i dir... Bé, però al final la van arribar a cremar tota. Érem 5, 2 cunyats meus, el meu germà, jo i en Miquel Borràs. Érem 5 que fèiem feina. Tallàvem a trossos, el cremàvem en gas roïl. I se'ls va ocorrir, no sé ni qui, anar al comandant del Cudi perquè les va donar una sèrie de bidons de gasoil i l'anaven cremant. I així, nit i dia, estaven aquests al·lots allà fent guàrdia, cremant les restes de la ballena. Això pareixia, bueno, una cuina quan estàs terrant grassa, pues, tot es poble. Era una pesta horrorosa, no te pots imaginar. I a part d'això, pues, la grassa que hi havia per l'ambient, els vidres, tots estaven... Varen tardar, jo crec que més d'un any, a poder fer vidres nets així com toca, perquè aquella grassa estava... I a menjar peix. Jo vaig estar, crec que 2 anys, i m'encanta el peix, però aquella olor del peix me recordava aquella olor. I bé, jo supos que a qui més qui no li va passar el mateix. No me demis les de peix, no vull menjar peix. Jo me sona que evacuassin els al·lots petits, o sigui, perquè de tanta olor que no hi hagués una epidèmia o això. Ara, però sí, el manco hi va haver aquesta... No, han dit que els al·lots petits havien d'anar a la colònia perquè en la pudor aquesta i pot haver virus i tal. La ciència ens ha ajudat a entendre el comportament dels cetacis i a millorar-ne la seva preservació, però una vegada encallats són difícils de recuperar. Turcios som una ONG un poquet estranya, no? Perquè som una ONG que fa investigació, recerca, pura i dura. Aleshores, des de Turcios pensam que el coneixement és la clau per la conservació i el que fem és adquirir coneixement a força de realitzar investigacions. Tot el personal de Turcios són científics, és de biòlegs i ciències de la mà. I la nostra missió és això, és aixecar dades per donar-li després a la gent que realment ha de gestionar
el medi marí, no? I estem especialitzats en acústica i en cetacis, en dofins i ballenes. A nosaltres, en la nostra feina, moltes vegades ens demanen coses i tal, no? I moltes vegades en xerram, per exemple, d'herbaraments, quan arriba un animal d'aquests i es viu què s'ha de fer. I amb un rorqual que ara viu no se pot fer absolutament res. O sigui, no hi ha manera humana de tornar a ficar-lo a la mà, en condició de visqui. I l'eutanàsia és complicadíssima. Clar, estem pensant que estem xerrant, per exemple, un rorqual és un animal que té una artèria que pràcticament podria passar allò. Aleshores, com l'eutanasies, no? O sigui, quant de bidons de pentobarbital necessitaria sòdic, no? Aleshores, és aquesta magnitud, imagina, que és el que fa que quan un animal arribi a terra, un cetaci, mosquit en sedació. Hem de pensar que un dofí petit és tan gran com jo. Quan l'animal comença a ser d'una mida considerable, la cosa se complica. Si arriba un rorqual de 8 de 9 metres que pot arribar a assolir, a la Mediterrània s'estrany, perquè són un poc més petits, no és fàcil de fer-se d'aquests. Després de practicar la necròpsia, les restes dels animals encallats queden reduïts a trossos de carn que s'han de destruir. Els ossos, en algun cas, es conserven per reconstruir l'esquelet de l'animal. En el cas de la balena, de la colònia, el botí dels ossos i les barbes va acabar repartit en mans de particulars. Al final va acabar la balena a terra, que quedaven els ossos i tot el cadàver amb un hort, no? N'hi havia en Llorenç Planici, en Llorenç Ros, que tenia la il·lusió de conservar tots els ossos d'una banda, enterrar-la i després agafar tot el que eren els ossos de la ballena i reconstruir-la, fer l'esqueleto de la ballena, el que no va ser possible. No sé després a on van a parar, però aquí van intentar trossejar-la, però amb màquines de serrar, i clar, s'embossaven. La gent va començar a dubtar trossos de ballena i les dents, les barbes les vàrem tallar aquí, amb molt torrent de sorra. Vam tallar les barbes i hi havia un cunyat meu que venia i això. Per jo, l'anècdota més guapa que tinc en referència a la balena de la colònia és que simbòlicament, sempre l'he recordada, però simbòlicament el fet de que en el primer rodet de fotos que jo vaig fer, que jo som fotògraf, m'he dedicat tota la vida a la fotografia, el primer rodet de fotos que vaig fer en la vida va ser amb fotos de la colònia. Per casualitat, mon pare m'havia donat una Olympus Pen, d'aquestes càmeres petitetes, i això m'ha dit, vinga, fer fotos. Llavors, això de començar la carrera fotogràfica fent fotos d'una ballena, per jo, té una força simbòlica molt grossa. Perquè jo quan tenia 13 anys, que és quan va arribar aquesta balena a la colònia, la vaig venir a veure. Jo passava el cap de setmana al Cudi i aquell cap de setmana mon pare i ma mare van dir anem a veure la balena aquesta. I jo en aquell temps m'agradaven molt els animals. Jo volia ser Félix Rodríguez de la Fuente, que llavors era el meu model. I aquell record d'haver vist aquella balena, que ara mateix per jo és un record esborradís, perquè la vaig veure un moment, m'ha perseguit sempre. I en aquest llibre, el díptic de la balena, són dues històries, una d'elles tracta d'aquesta balena, conta aquella història, però també conta la relació que he tingut sempre a la memòria. Com sempre n'he volgut fer literatura i com se m'ha mesclat una mica aquell interès infantil que tenien els animals als interès que he tingut posteriorment, sobretot per la literatura. Jo l'article l'escrivia més, vull dir, perquè realment era una cosa molt viva, no? Era una història molt potent. Veig més el motiu felinià d'una població entre cometes, que vivia aïllada, en cert sentit de la paraula, que arriba de pront una cosa excepcional, no? I això, vull dir, fa reviure tot un sentiment de companyonia i un sentiment com d'assembleari, no? Vull dir, els coloniers han de decidir el que han de fer. La balena és nostra. I aquí, amb l'assemblea, anirem decidint, no? I clar, i lo guapo, lo que trob
tot repetir, el que trob felinià, no? Vull dir, és que les decisions que prenen solen ser equivocades, vull dir, perquè no han mesurat abastament la grandària del peixot, no? Ara la balena pertany a l'imaginari d'una colònia que ja no és la mateixa de fa 50 anys, però tot i així continua recordant-nos que en aquest paisatge que miram sense veure-hi hi ha una natura salvatge i meravellosa on hi habiten éssers extraordinaris.